El Vicent Escartí ens parlarà una mica de la figura de Gasulla Urcino, que és un poeta molt interessant, morellà, i del tractament de la figura femenina en l'obra d'aquest poeta del dibuix. Vicent, quan vulguis tens la paraula. Jo me'n vaig cap a baix i després tornaré a pujar. Molt bé, moltes gràcies. Espero que tots bé. Intentaré de tot el que sempre sigui el que m'escolteu. Donar les gràcies als organitzadors, als altres amics que esteu aquí, que us he vist online, al Mert, al Pepa, a Francesc, que us he estat seguint, sempre que m'han deixat amb unes telefonades i tot això. Però al principi s'ha agraït que hagi pensat en mi, sobretot per la figura de Gasulla, que és un personatge que està bé difondre i que crec que ens pot donar molt de tot com un poeta una mica estrany, una mica aïllat de la seva morella natal, però que té una producció interessant com intentaré fer-vos veure ara. Volia dir també que lamento molt d'haver pogut estar ahir, però per qüestions de salut del company no he pogut desplaçar-me. I com va dir l'altre dia en un congrés, va dir que qualsevol congrés que pugui tenir un reconeixement internacional hauria d'haver algú que no vagi o que excusa l'assistència per algun motiu o altre. Per tant, ja em teniu a mi, em podeu posar en la llista per a prestigiar més el congrés de que no puc anar. Bé, faré una sèrie de blogs sobre el treball, o sigui, del treball. El primer és on parlaré sobre Carles Gasulla d'Urcino i donaré una sèrie de dades biobibliogràfiques, més que res perquè us situeu en quin personatge o amb quin personatge anem a treballar. Bé, Gasulla d'Urcino és encara molt desconegut i tot i que en els darrers anys hem pogut establir dades més certes en alguns casos i així a poc a poc anem reconstruint part de la seva biografia. Va néixer a Morella el 25 de maig del 1674 i era fill de Josep, membre de l'oligarquia morellana, i d'Antònia Martí d'Urcino, d'origen noble. No ha estat encara confirmat, per exemple, que son pare ocupés les càtedres de dret a Osca i a València, encara que el manuscrit 2058 de la Biblioteca de Catalunya declara procedència valenciana, doncs podem trobar la referència a don Josep Gasulla de Molins, doctor en ambos drechos, jurado en cap de la Villa de Morvedre, encapçalant unes composicions laudatòries en llatí, i que segurament aquest manuscrit és de la mà de... una bona part és de la mà del mateix Carles, que diu en un moment donat: «Fue mi padre y señor don Josep Gasulla, catedrático de leyes en Huesca y en la Universidad de Valencia leyó cátedra de griego y hebreo». Però això, que ja ho va destacar Eulàlia Duran fa bastant de temps, no ho puc confirmar en els estudis a la Universitat de València als quals hem tingut accés. En qualsevol cas, el fet que el pare de Carles fos doctor en drets i regidor de la Vila de Morella ens ha de fer pensar en una educació selecta per al fill, que arribava fins i tot a ser doctor en leyes, com diu Ximeno, per la Universitat de València, i també amb estudis de filosofia i dret civil. Ximeno ens diu que en tiempo de la guerra tuvo el ejercicio y patente de capitán de las milicias del reino por el señor don Felipe V, a quien sirvió bajo el comando de don Ximén Pérez Zapata de Calatayud, conde del Real y de Sinarcas, comendador mayor de la Orden de Nuestra Señora Montesa, etc. En atención a sus méritos y servicios, obtuvo don Carlos la gracia y merced de su majestad de regidor perpetuo de la misma villa. Per tant, les dades que tindríem seria un senyor amb una certa cultura i clarament borbònic o partidari del Felip V. De fet, Carles va ser nomenat regidor perpetu i no justícia major, com diu el Ximeno, però clar, el Ximeno fa servir la terminologia d'abans de la guerra de successió, de manera que, en fi, tindria un reconeixement per part de la monarquia, donant-li un nomenament, i sabem que abans, segurament de la seva època d'estudiant, ja va elaborar algunes composicions poètiques vinculades a la parròquia de Sant Martí, a la capital del Regne de València, on, per cert, havien estat també dos membres, o sigui, beneficiats, dos destacats literats, el memorialista Pere Joan Porcar i el poeta Pere Jacint Morlà,
el qual és possible que conegués algun manuscrit o alguna composició que arribés a influir en les manifestacions literàries de Gasulla, sobretot en les peces dialogades que li coneixem a Gasulla. Aquella primera època seria també la comèdia que escribió siendo estudiante de Uximeno i que es diu El amor más peregrino, que fue recibida con aplausos y se imprimió en València en 1698. Per tant, aquesta comèdia hauria tingut un èxit també a València, s'hauria imprès i hauria estat representada en el primer sexenni a Morella, segons Manuel II, el 1696. A la Guerra de Successió, durant la Guerra de Successió, Morella no va ser una peça marginal, sinó que va jugar un paper important i el maestrat es va mantenir fidel a Carles III d'Àustria durant bastants anys després de la conquesta de València per part de les tropes de Felip d'Anjou. Ximeno, que havia remarcat la fidelitat a l'Anjou per part del nostre poeta, doncs, contradiria una informació que ara vaig a donar-vos, i precisament de Narcís Feliu de la Penya, que el 1709 publicava els seus Anales de Catalunya i situava a Carles Gasulla entre els valencianos que deixaren el Regne de València per a seguir al rei Carlos III. L'any 1711, el nostre doctor Carlos Gasulla, en companyia d'un altre, Antonio Gasulla, probablement cosí seu, apareixia en un banc que contenia una llarga relació de valencians de la ciutat i del rang sencer, els quals eren declarats perseguits per les autoritats borbòniques i a qui se'ls embargaven les seues possessions. Per tant, tindríem, per un costat, la informació de Ximeno, que el fa borbònic i, en fi, amb els càrrecs que correspon, i per altre, aquestes informacions que provenen de documentació del moment i del mateix Narcís Feliu de la Penya, que el situen en el bàndol austriacista. És molt possible, això és una idea que jo llance, que en un determinat moment Carles Gasulla, que hauria estat, al nostre parer, partidari claríssim de l'Àustria, i ara us explicaré per què, doncs s'incorporés als exèrcits borbònics comandats pel comte del Real i aconseguís, si li va caldre, el perdó reial i més tard, ja el 1712, va retornar a Morella victoriós i obtindria els càrrecs que hem citat i que reporten els seus biògrafs més immediats. És a dir, que Ximeno hauria ocultat el seu passat austriacista perquè no era convenient. Fixeu-vos fins a quin punt sabem que és austriacista, perquè si ens mirem una de les seves composicions conservades al Pensil Celeste, que és el manuscrit que ara comentaré, i que porta per títol Villancico a Maria Santíssima del Rosario, hi ha claríssimes al·lusions a la Casa d'Àustria i a Carlos III. Carlos III. I la seva pertinença al bàndol antiborbònic queda ben palesa en aquest escrit, malgrat que el senyor que va elaborar la tesi doctoral sobre aquest manuscrit no ho entenga així i arriba a comentar inexplicablement en una nota. Al·lusión a Carlos III, rei en 1759, fecha en que el manuscrito ya estaba concluido. Por lo tanto, esta referencia se trata de su nacimiento y sus buenos votos para que reine felizmente. O sea, que había segut un il·luminat el Carles Gasulla, però, clar, això podria ser si hagués parlat d'allà, niño que has nacido i que seràs un dia rei, però el que trobem allà és, per exemple, frases com austríaca casa, lepanto, austríaco astro, quiere María dar a la casa de Austria triunfos y dichas, reinando edades eternas en España nuestro Carlos, para que sus vasallos felices digan viva Carlos III, mil años viva. És a dir, que això és una composició dedicada a Carles d'Àustria, Carles III d'Àustria, per part del senyor Gasulla, que se li va colar allà en la seva col·lecció aquesta, perquè ja va pensar que això no tenia massa importància. I al final acaba dient que desitja que guanyi la Casa d'Àustria a el lirio que identifica els Borbons. Per tant, és una composició feta durant la guerra i en l'enfrontament. Aquestes dades, el remat, és a dir, el fet que tenim una informació d'un costat que el situa en un bàndol i per una altra banda tenim informació que el situa en un altre, el que fa és veure que són dades fragmentàries, que encara ens queda molt per estudiar sobre aquell personatge, i que jo només he col·laborat en la mesura que m'ha estat possible. Però si ara el recordem és perquè va ser autor d'una vasta obra literària en castellà majoritàriament, però també en català i encara en alguns versos en francès, portuguès, llatí i italià, que en alguns casos fins i tot va arribar a les premses, però que en la seva major part va quedar manuscrita i que només mínimament ha arribat fins a nosaltres.
de la vasta producció de Gasulla hi ha comèdies, entre la vasta producció de Gasulla hi ha comèdies, relacions sobre esdeveniments locals, per exemple el sexenni morellà, poesies religioses, moltes de devoció mariana, que ara veurem, festives, textos de vindicació de les tradicions locals, o, i com diu Ximeno, otros muchos papeles sueltos en prosa i versos. Alguns, fins i tot, dic, arribaran a ser estampats i sabem, segons Ximeno, que hi havia 19 tomos en quarto de poesies sagrades i profanes i un gran número de loas. Dels 19 tomos aquells en quarto, crec que no ens ha arribat res, sinó és que considerem aquest volum, el Pensil Celeste, un d'aquells volums. Per avançar una mica, vos diré que el Pensil no ha estat massa conegut ni utilitzat modernament, exceptuant la tesi que ja he citat, de Ferrer, de l'any 1976 a la Universitat de Barcelona, i poca cosa més. L'ha treballat un poc Manuel Dols i també Enric Querol l'ha citat en diverses ocasions. Però de quina mena de poesia practicava Gasulla? Doncs pel que fa al contingut del manuscrit, els hauria d'afegir, quan dic quina mena de poesia, hauríem de tenir en compte que també en va publicar molta en relacions, per exemple, sobre la Mare de la Vallivana, el sexenni i tal, però totes en castellà. Per tant, centrant-nos en aquesta del manuscrit, podem trobar 210 composicions de caire religiós, festiu i celebratiu, de diversos gèneres, sovint de mena relats en la tradició local i barroca, i que en altres casos remuntava en el temps més i tot, és a dir, que per exemple els bojos o les nadales provenien d'abans d'aquesta tradició barroca. Només d'aquestes, dic, només 22 són en català i les hem editades recentment en un volumet que vam publicar el 2015, però també un article publicat a Humanista Íbitra, que és del 2013. Tant que eren versos destinats al seu per una altra banda, eren versos destinats a la seva representació en públic i acompanyats de música. Gasulla, de fet, va consignar la data de la composició o d'estrena i el lloc on es va fer aquesta. Per tant, tenim un recorregut de la zona, que ho hem treballat en un article recentment, com Gasulla tenia un radi d'acció que era la pròpia Morella, després els Ports, el Maestrat, i arribava fins a Tortosa i fins a València pel sud. Val? També hi ha un parell de textos que fan de pòrtic i en aquell manuscrit ell s'entesta o en fi, intenta dividir allò per gèneres, és a dir, per tipologies, per exemple, loas para comèdies, loas en forma de danzas para ocho mancebos, loas en forma de danzas para gitanillas doncellas, villancicos a los velos de monjas, letras sueltas, diálogos serios y serios jocosos, para la Nochebuena de Navidad en castellano y valenciano. Això són els apartats que ell determina allà dins. Les obres de Gasulla estaven concebudes per tal d'escriure's en un context festiu, per tant. És a dir, que això és el que també se'ns ha de quedar. Eren celebracions locals de relleu, en algunes, per exemple, hi ha una comèdia destinada a celebrar la conquesta de Morella per Blasco d'Alagó en temps del rei en Jaume, això seria un esdeveniment local. Hem de situar-nos en la Morella del moment i pensar com seria tot. No podem imaginar en grans muntatges teatrals i hollywoodienses, sinó una cosa molt domèstica i molt de teatre d'aficionats o de teatre de veïns, no?, que representen aquella cosa. O també festes més privades, com ara l'ingrés en religió de monges, o festes d'algun barri de veïns. Passem a veure ara la diversitat d'aquella poesia, d'aquella producció. Hi ha dues característiques que marquen tots aquells productes, que la temàtica majoritàriament religiosa, difusió molt popular, encara que Pilar Sarrió, en un estudi que va fer, diu que busquen en altres ambients els gustos i tendències aristocràtiques que no sempre alcancen. Segurament perquè Pilar Sarrió va treballar sobretot la producció teatral en castellà, que l'equiparava amb productes de Llorenç Mateu i Sans o Josep Miravet, però no va tenir en compte la producció en català, que és més de caràcter popularista, per tant no tindria aquestes tendències aristocràtiques, sinó que en definitiva el que hi havia era una combinació de dues possibilitats, no? La de l'escola
castellana, calderoniana i estètica plenament barroca, i per un altre costat la de l'escola més local, més valenciana, que tindria un rerefons pròpiament popular i en uns àmbits de país on les necessitats d'expressió eren més senzilles que no aquelles coses recargolades i en castellà que podem trobar també en altres textos seus. Bé, la poesia suya s'ajusta en part al que podríem detectar en altres personatges una mica anteriors, com per Jacint Morlà o Llorenç Matavissans, d'àmbit estrictament regnícola, per dir-ho d'alguna forma. Però fins i tot la Sulla el podem suposar en contacte amb altres poetes i en l'ambient cultural de les terres de la diòcesi de Tortosa, on va haver una certa efervescència literària, com ha posat de relleu Querol en alguns dels seus treballs. Per un altre costat, la presència de joves i villancets em vincularia també a altres autors com Josep Vicent Ortí i Major, ja d'estàtica més rococó, que es donen en el segle XVIII, és a dir, són pràcticament coetanis del senyor Gasulla, i que, d'alguna forma, el que faria aquest Gasulla seria reproduir les modes que es donaven en centres on sí que hi havia una producció cultural més important, com València, Barcelona o Tortosa. El popularisme, per altra banda, en fi, el trobaríem en altres tipus de composicions, com per exemple els villancets i els col·loquis que ara veurem, i que el portaria a utilitzar registres nivells diferents, molt més senzills, molt més populars. Espero que vagi a la pressa. Bé, també hauríem de tenir en compte aquelles festes dedicades a àmbits més concrets, que serien els dels vers de les monges, o algunes festes locals, i com ara els gojos, que inexplicablement, i dic inexplicablement perquè ara diré, els gojos que recull Gasulla en aquell volum són tots en castellà, quan hi havia encara una tradició de cantar els gojos en català, en les localitats a les quals ell enviava les seues versions, com a Vinaròs o a Almassora, etc. Bé, una altra cosa que volia assenyalar és que no depèn com es cull la llengua, perquè el fet de tindre la producció en dues llengües, com es cull la llengua no depèn de a quin públic va adreçat, és a dir, per exemple, una cosa que anava per al poble, que era la conquesta de Morella, va en castellà, aquella comèdia, en canvi, les Nadales, per a ser representades en l'església, etc., van en català. Bé, passem ara a veure, independentment d'això, de l'elecció de la llengua, doncs el tema que ens ocupa ara, que és el de l'univers femení en l'obra de Gasulla, que va des de les deesses de la mitologia clàssica a les dones batxilleres, que és com les anomena, morellanes. No podem donar les referències de totes les al·lusions a les dones que provenen de la mitologia i que fa servir Gasulla en la seva obra en castellà. Però sí que donarem algunes dades que poden resultar indiciàries. Són deesses que provenen de la tradició clàssica, filtrada pel Renaixement i adaptada als gustos del barroc, i que el nostre poeta segueix. Per exemple, en la Loa en Eloquios de la il·lustre Villa de Morella, la presència d'elements mitològics i provenients del món clàssic del Collatí és més remarcable. Hi trobem personatges femenins com la Fama, Venus, Minerva i Juno, a més d'una música personificada que fa de cor. Són senyores irreals, fixeu-vos. Gasulla afirma que en aquella mateixa obra que les deidades, pasmo del mundo, que entre alfombras y entre peñas andáis soltando cristales y otras sujetando estrellas, podeu imaginar-vos l'efecte que això li ve de fer en la Morella del moment, veure aquelles senyores soltando cristales i sujetando estrellas, quan volen elevar a Morella a un nivell de divinitat, és a dir, es tracta d'un món molt irreal, molt de creació, diguem-ne, fantàstica, el que apareix allà, o
En un altre lloc apareixen Diana, Tetis, Amaltea, Palas i altres déus, així estic parlant només de la figura femenina, però també apareixen personatges masculins d'aquella antiguitat clàssica que apareixen i poblen totes aquelles comèdies contínuament. En una acotació, em sembla interessant això, en una acotació final de l'autor, aquest ens caracteritza perfectament els personatges. Diu, s'advierte que cada dios saldrà con su tarjeta, se li portava un cartell posat allà dient qui eren, perquè clar, el poble no podia identificar aquelles Tetis, Diana, Amaltea i tota l'altra recua de personatges mitològics. I per tant, en alguns casos, assenyala, a més, com han d'anar vestides o adobades aquelles senyores, ara ens entre les senyores, també ho fa per als senyors, diu, para fama, dos alas, algunos ojos y orejas, perquè la fama s'escampa per veure les coses i per escoltar-les. Para Venus, una mujer sobre las espumas, con arco y flechas y una manzana dorada. Espumas amb orelles se n'haurien vist poques, però en definitiva es podia imaginar aquella mar on estava Venus, amb un arco i fletxa i una manzana dorada, els pomers d'allà, de Morella, no devien de donar pomes d'or. Para Minerva, un libro, una corona de laurel, una palma, un ramo d'olivo. Para Juno, un pavón i algunes flores. Per tant, com vegem, les dones apareixen caracteritzades i retratades, per dir-ho d'alguna manera, d'una manera fastuosa, d'una manera embellida, etc. És a dir, són dones irreals, que necessiten unes caracteritzacions apartades del món quotidià i que Gasulla les fa aparèixer tal com vos acaba de dir. Fins i tot en textos de temàtica religiosa, per exemple, apareixen personatges que provenen de l'Olimp, la Loa, el glorioso San Roque, apareix la música, la fama i la Cibeles. També transita per allà Flora, les canores Filomenes, les Nereides, o en la Loa, en el Oquios, del Real Monasterio de Benifassà, i són individus, apareixen, de 1724, apareixen Pandora i Diana. És a dir, són personatges sempre d'aquest món classicitzant i provenient de la mitologia. Sembla prou evident, més enllà del públic, que més enllà del públic i la temàtica, en el cas de l'elecció de materials i personatges mitològics o de l'antiguitat clàssica, pesava especialment els models imitats, és a dir, Góngora, Quevedo o Lope. També ho podem trobar en altres poetes locals, com Morlà, en algun exemple, de Llorenç Mateu i Sants, que vaig votant-me perquè si no, no arriba. Però fixem-nos en altres tipus de dones que apareixen especialment en la producció catalana de Gasulla, però no només. Producció específica dedicada a personatges femenins, com ara, i això no està bé encara per ahir, però m'ho va preguntar l'altre dia i ara li ho conteste, una festa a la Mare Déu de la Vallivana, que és Fiesta de les Dames de Morella, on hi ha una presència de les imatges, de les devocions marianes de la zona, per exemple, la Balma, la Mare de Déu de la Pietat, de Valljonquera, la del Roser, la Misericòrdia, Assumpció, Concepció, la de Montserrat fins i tot, la dels Dolors o l'Eremitana. Per altra banda, n'hi ha santes com Santa Anna, Santa Quitèria, Santa Llúcia, la màrtir Crescència, etc. I de major interès em semblen aquestes obres que us diré ara, el Villancico a la Procesión Ibero de doña Rosa Miralles, Laia, segurament era avantpassada teua, en el Convento de la Santíssima Trinitat i Sant Antonio de Morella, Orden de Sant Agustín, o el Villancico a la Procesión Ibero de doña Antonia Cardona en el Convento de la Santíssima Trinitat i Sant Antonio de Morella també, o encara el Villancico a la Procesión de doña Teresa Capero en Sant Mateu, en el Convento de Sant Mateu, i el Villancico Cantata Española a la Procesión Ibero de doña Rosa Miralles, que és en el convent de Sant Mateu de l'Orde de Sant Agustí. Són textos en lloança de les mateixes novícies i de la comunitat a les que entren. Les altres dones, les més reals, les més pròximes al senyor Gasulla, són les que ara intentaré explicar-vos, o intentaré donar alguns exemples rapidíssimament. Són dones que de vegades són anomenades batxilleres, que és una forma còmica i despectiva d'anomenar a les dones perquè volen saber de tot i opinen sobre tot sense tenir un fonament, segons els senyors poetes que en parlen. La primera vegada que ho trobem és en boca d'un personatge que parla aragonès o que imita que parla aragonès i que diu «Callen, pues, les batxilleres».
El personatge que parla en català o que imita el català, no el valencià sinó el català, hi ha també una diferenciació lingüística de caire dialectal, en un to clarament còmic, passa a demanar al majoral, segurament l'encarregat de la festa, que en una nit de prodigis, com és aquella, que és el naixement de Jesucrist, es concedesca desitjos, diu. I pues, esta és nit de gràcia, o llaig, que us fan a saber? Saber sense la R perquè soni al català oriental. Lo primer i principal concedeix la majoral a totes les dones d'elles, amb va sempre per a imitar la parla dels catalans, de que es puguen fer les celles a un mànec de paella. I te'n concedeix a aquella dona que siga casada una bona encerrellada de la llana de rabosa. Ítem que a la més hermosa un braç d'alls que es faci un floc. Ítem a la fea un boc per a fer una barcella, etc. No vos ho llegis tot perquè és una espècie de, en fi, de coses que podien fer les dones per a envellir-se i que ells estan ridiculitzant en molts casos. En un altre d'aquells villancells de Nadal, letra de nacimiento para Nochebuena, doncs exhorta a les dones a l'assistència a l'acte, per tant seria un públic majoritari segurament en aquelles festivitats religioses, diu, dones, si a cas teniu fred, posau-vos les mantellines per a vindre a les matines a adorar al Jesuset. I pues l'església està oberta, portau totes bona oferta que no ranya l'escolar. No sigueu miserables perquè se'n riuran els diables, pues lo do no és del vicari, tot és per a Jesuset, per a sopes i cuset. Cuset és un menjar que menjaven els xiquets menudets, de fet amb pa i mel, que és cert que us pagarà. Ja les casades i les reganyoses velles, les presumides doncelles i les viudes remilgades. I pues totes estan bé, ja tenim canet en ple i el xiquet s'enfolgarà. Les dones que dormiran, si no fan bones becades, resten excomunicades per la burra de Balam. Més cuidado en algun tro, perquè no es permet això i el poble ho sentirà. És a dir, si a aquelles senyores se'ls podia escapar alguna ventositat mentre estaven dormint, el poble ho escoltaria i se'n riuria. També ataca els homes, però només és un fragment petit en comparació a tota la retafila que fa contra les dones. Dels homes tan sols diré que són tots uns badocs que es riuen com a sabocs i no saben lo per què. Més si porten palla al bou i a la mula faran prou, que tot se'ls perdonarà. Són els dons que han de portar a oferir al naixement del nen Jesús. En altres cobles semblen adreçades especialment al gènere femení que devia ser el públic més habitual en aquelles celebracions dels matines de Nadal. Diu, batxilleres, com no callau, que està dormint el xiquet. S'exhorta que callen abans de començar a fer això. I segueix demanant què han de portar els diferents col·lectius socials al nen acabat de néixer. A les dones en concret els demana un pla de torró, que si es desperta el minyó, etc. Després venen els pastorets i les pastoretes, les donzelles, que han de portar unes pelletes d'ovelles, els fadrins, i després diferenciar tres col·lectius ben diferenciats de dones. Porten velles i beates, unes polides safates, etc. Després porten ja les casades, després parla de les viudes, i després diu el que han de portar els homes. Més destacable és que trobem una escena clarament que ens parla de violència que sovint regnava en els llars, que podia regnar sovint en els llars entre els marits i les seves esposes, encara que té també una lectura de caire eròtic, diu. A les dones lo sap mal que no es facin pastorets. Pastorets ha de ser una dansa en la qual, no sé si està per ahir, Raül, una dansa en la qual semblaria la dels bastonets que es fan al Gemesí, perquè diu, ara diu. Diu, les dones sap mal que no es facin pastorets, és a dir, aquelles danses, no? Però on fan elles a casa, contesta l'altre. D'on ho saps, això tu, heu? I contesta l'altre xicot. Mon pare, que en un bastó a ma mare a 2x3, sense que tinguem farina, fa rodar lo sedacet. És a dir, la fa moure's o està pegant-li amb el bastó. Això és pa de cada dia, en ma casa és lo mateix. En fi, he d'anar tancant ja, però, per exemple, hi ha un altre fragment on, per exemple, es critica el món femení d'un forn, en el qual un d'ells diu, jo no vull anar allà, no? Perquè, diu, això no aniria ni Sant Jeroni, perquè el que parles diu Geroniet, diu, això no haguera dit del meu sant, lo seu lleó, doncs un home que no porta faldetes sinó calçons vol anar a vir falòries de les dones i pudors que es diuen per un res.
se'ns dolçaina, Toni So, on totes pretenen ser, tinga o no tinga raó, per a governar el poble, el CAIF i regidors, és a dir, que les dones pretenen ocupar jocs de regiment polític. Pues les dones no coneixen que el seu lluí val tan poc que no alcança a governar una lloca en quatre polls, sens que tinga més que fer que dar-li un poc de segó. Està menyspreant les capacitats de gestió de les dones. En fi, crec que ja és les 12:30, crec que ja he d'acabar, però n'hi ha alguns exemples més, que les denomina brutes i batxilleres, o en algun cas les parla que són bruixes, e insistix en presentar les dones com a massa parladores, i tot això, que seria un tema recurrent, i que en algun cas, per exemple, les denomina també hechiceres i bruixes, perquè parlen massa i intenten, si intenten explicar l'essència del cos de Jesucrist sacramentat, doncs cauen en aquelles desviacions religioses, per això les denomina hechiceres i bruixes. Bé, i acabe. Fet i fet, entre les santes i les deesses mitològiques mostren actituds de bondat, mentre les santes i les deesses mitològiques mostren actituds de bondat i idealització, tot fent coses impossibles i irreals, les dones populars, les que habitaven la Morella del seu temps, són criticades, ridiculitzades i han de suportar comentaris misògins per fer riure l'auditori, que sembla però que era majoritàriament femení. Segurament era aquella temàtica recurrent, un tòpic fàcil que agradava al públic. Era una visió esbiaixada, però que ens ha arribat per la literatura, de les dones de l'època. Moltes gràcies.